Fa només un any i mig que va aterrar el club, però a Sant Joan de Labritja, Mario Ormaechea és capità general. 90 minuts el separen del segon ascens en 12 mesos. Amb calma tensa que es diu, no? És normal, no? Per capità d'un ascens i estar a 90 minuts d'un altre, doncs és per estar una mica nerviós. La penya independent va empatar una Egea en l'anada i demà vol rematar la feina. És el club del municipi menys poblat d'Eivissa, que va recuperar Ormaechea després d'un lustre sabàtic. Vaig estar 4 o 5 anys a casa, sense entrenar, estava tranquil. Després va vindre el president d'aquí, de Sabell Independent, i bueno, com érem aquí, com és una lliga que és d'aquí, d'Interpobles, va, dic, vinga, va. Per aconseguir la sesta, tampoc volia entrenar, volia acabar, em va convèncer per entrenar només aquest any, i mira com està el tema. Sí que... Mario arrossega un atac al seu expedient, als play-offs perduts amb la penya esportiva. Eliminacions molt dures contra els Jazires, Anguiano, Arandina i una de tràgica, l'ascens perdut en la darrera jugada del partit a Lorca. Tot el tema de Lorca va ser molt... hòstia, molt dur. Tampoc assegurar, t'ho asseguro, eh? Cada 365 dies a l'any me'n recordo 300. S'ha de masticar i tragar bé i endavant, i motivat i donar força i empenta l'equip i a veure si ho aconseguim. I si no ho aconseguim, doncs escolta, què vols, si som la penya independent. Fa uns anys està això a elaborar, aquest equip, i ara el tenim... És que no m'ho puc creure que hi ha un partit penya independent Hèrcules, és que no m'ho crec. Demà pot canviar la seva història i la de tot un poble. Jo sempre dic el que diu el Guardiola, que crec que és l'exemple de qualsevol entrenador, perquè jo crec que és el millor. Ell que diu, hay que estar ahí, y si estás ahí, puedes. El domingo pujarà l'Egea o pujarà la penya independent. Els demés no pujarà ningú. A veure si el diumenge podem disfrutar d'això, jo... estaria molt content.